Ja sabem que la bicicleta és una màquina composta. Per això, ara explicarem les màquines simples i les màquines compostes. Les màquines són instruments que ens ajuden a fer les feines amb menys esforç i més ràpid. Les primeres màquines eren molt senzilles, eren simples i es van inventar per ajudar els homes i les dones del passat. La roda, la palanca, la politja simple o el pla inclinat són exemples de màquines simples. Veurem com funcionen. La palanca. La palanca serveix per moure objectes pesats. És una barra que es col·loca sobre un punt de suport. És com un balancí. Quan ens pugem als extrems de la barra, no ens costa gaire aixecar el que tenim al davant. Sens dubte, costa molt menys que si haguéssim d'aixecar-lo amb els braços. La corriola o politja permet aixecar objectes pesats. Està formada per una roda que gira al voltant d'un eix i una corda que passa per sobre de la superfície de la roda. S'utilitza per pujar i baixar objectes fermats a un extrem de la corda, fent força cap avall des de l'altre extrem. El pla inclinat és una rampa que uneix dos nivells situats a diferent alçada. El pla inclinat facilita la pujada o la baixada de persones, animals o coses. Com heu pogut apreciar, les màquines simples ens fan servir per multiplicar o per canviar la direcció de la força i gràcies a elles el treball resulta molt més senzill i segur. Les màquines compostes estan formades per moltes de peces, algunes de les quals són màquines simples. Tots els elements que formen una màquina composta treballen de manera coordinada. Veurem diferents exemples. Aquesta bicicleta és una màquina composta que aprofita la força de les nostres cames per transportar-nos. Les persones de totes les edats la poden usar i és més un esport saníssim. Aquesta rentadora és una màquina composta, o també se diu aparell, que ens ajuda a rentar la roba gràcies a l'electricitat. Si no existís, haurien de rentar a mà i haurien de cercar l'aigua a prop d'un riu, d'un llac. Aquest tractor és una màquina composta que es mou gràcies a la benzina i ajuda a transportar càrregues pesades o fa feines d'agricultura. La nostra vida és molt més senzilla gràcies a les màquines i penseu que contínuament se n'inventen de noves. Sereu vosaltres inventors de màquines?